Centenars de persones omplen la plaça de Sant Pere de Berga en protesta per la brutal agressió homòfoba d'aquest cap de setmana contra dos nois a la sortida d'una discoteca. Un dels presumptes agressors ja ha estat detingut. Primer van ser una agressió verbal, que va ser un... perquè estaven fent allò allà, saps? Perquè podien molestar la gent. I clar, va ser un sentiment d'allò, un cop al cor. Hòstia, de veritat ha de passar això encara, saps? I al meu poble. I llavors va ser un... vam rebre el primer cop i suposo que entre la impotència, la ràbia de dir què hem fet per mereixer això? Fer-nos un petó, no havíem fet res més. Me tengo conciencia cuando él me está tratando de levantar y está ahí, le veo la cara y bueno, ¿qué podía pasar? Que el testimo más sincero y más especial que he tenido en mi vida y decirlo ahí y decir que no, que vamos a salir de esto y que vamos a tirar para adelante y que, claro. Té sentiments trobats, sobretot quan va recuperar la consciència després de... Bueno, davant de l'ambulància, que va ser veure-lo amb ell, tot ensangrentat, amb la cara botida, em vaig posar a plorar, el només que vaig pensar va ser ràbia, impotència, mentre pensava, collons, quan me l'estimo. O sigui, va ser sentiments trobats. Va ser més pel fet del cop personal, sinó pel cop emocional i fer que li fessin això al meu poble. Va ser algú que no podria entendre. Ràbia perquè estas coses pasen, ¿no? Claro. Pero al mismo tiempo, pues, entendimiento, porque sé que la sociedad no está donde decimos que están. Todavía falta mucho que hacer. Jo sé que vaig trucar al meu pare quan estàvem a l'hospital per explicar-li el que havia passat i ell em va dir, vale, tenéis que ir a los Mossos d'Esquadra y tenéis que denunciar, dejando claro el por qué ha sido y dos denuncias por separado. Clar, com a dos individus, com a dos víctimes. Autenticidad sobre todo, que lo que les pasó no les pasó porque están haciendo algo mal, porque hay algo que ellos hicieron mal, o que ay, no debías estar dándome un beso en la calle, o no debías estar haciendo eso. No. Si reps una agressió verbal, per exemple, és anar directament als Mossos d'Esquadra i denunciar-ho. Si és una agressió física, primer a l'hospital, recollir tots els informes, que et facin un xequeig com Déu mana, que a vegades manca, que tinguis un informe complet i llavors anar als Mossos i denunciar per homofòbia, per odi. A l'Observatori tenim dos serveis, que és un l'oficina d'anúncies i l'altre és l'atenció a la víctima, i les entrades on poden rebre aquestes coses són a través de fets que les persones poden ser discriminades per temes d'orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere. En aquest cas, nosaltres com a observatori és on tenim les competències per intentar ajudar a la persona i bàsicament les vies d'entrada són presencialment on poden venir al local, poden trucar-nos telefònicament, poden enviar-nos un correu electrònic i sí que és cert que en el tema específic de les denúncies a la pàgina web de l'Observatori contra l'Homofòbia hi ha un formulari on la persona pot emplenar aquest formulari explicant la narrativa dels fets que li ha passat, pot incorporar si ha fet una denúncia, etc., pot incorporar si ha hagut un part mèdic en el cas d'una agressió, ho pot adjuntar, llavors ens arriba també al correu i nosaltres ens posem en contacte amb aquesta persona. Porque si no eres tú, eres otro. Puede haber sido nosotros, puede haber sido cualquier persona en la calle que esté manifestando amor. O sea, es que esto no es ya de que si somos nosotros o no. Que somos todos los que estamos aquí. Son sistemas de odio que se han puesto en la sociedad, que ya la gente lo tiene muy interiorizado y que nos afectan a todos. Y el que hem d'intentar començar a lluitar ja d'una vegada, perquè ens hem relaxat molt, vivint en una bombolla, pensant que ja està normalitzat, ja podem anar agafats de la mà pel carrer, ja ens podem fer petons pel carrer, ja puc dir, ui, tinc nòvio, ja puc penjar al Facebook, ja puc fer tot. Sí, bueno, clar, ho pots fer, fins que et trobes algun energumen, que et carga una pallissa només per fer-te un petó amb el teu xicot. Mantener ese centro y esa mente calmada y eso yo pienso que, claro, hacer todos los procesos legales, pero para la salud mental y para también llenarte de valor, es decir, y centrarte y tener el centro bien fuerte y decir, mira, yo no he hecho nada mal, yo simplemente voy a denunciar, ¿por qué? Porque me parece que estas cosas no deben pasarle ni a mí ni a nadie.